Avaluació sobre el foment de la llengua de signes catalana presentada pel grup parlamentari de Junts per Catalunya. Per exposar-la té la paraula la diputada senyora Mònica Sales. President Torrent, consellera de Cultura, consellera, diputades, diputats, persones sordes avui al Parlament de Catalunya, intèrpret, diu el diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans, en la seva accepció quarta, que un signe és un moviment, acció, gest, amb què assenyalem un objecte, expressem un pensament, donem a conèixer una ordre, un desig. Posa com a exemples les següents oracions. Si em parles amb signes, no t'entenc. O em va fer signe que el seguís. És ben cert que els humans emprem els signes per comunicar-nos entre nosaltres i que en tenim un ventall ben ampli, que podríem intuir com a universal, que ens permet entendre'ns sense haver d'emprar l'oralitat o l'escriptura. I en podríem posar exemples. Vine, molt, tinc gana, ok. Però en parlar de signes, segur que a tots ens ve a la ment la llengua de signes, i més concretament la llengua de signes catalana, que a casa nostra és el sistema lingüístic propi de les persones sordes i sordcegues signants, tal com recull l'article 1 de la llei 17/2010. En parlar de la llengua de signes, i a diferència del que apuntàvem abans, deixarem des del primer moment el concepte de la universalitat, ja que les llengües de signes són diferents entre elles i, per tant, no n'hi ha una d'única per a tots els parlants signants. I parlant de llengua de signes, canviarem el tinc gana per encantat de conèixer, que és el que certament vol dir aquest signe amb llengua de signes, i deixarem de dir ok per dir ok, que és com ho fan ells. Durant 2 anys de la meva vida vaig ser estudiant de llengua de signes catalana a Reus, amb la curiositat de descobrir i conèixer una llengua més i de complementar els meus estudis de filologia catalana. Malgrat el pas del temps i el poc ús que en faig i que m'ha fet oblidar-la molt, encara recordo conceptes bàsics que em permeten expressar algunes paraules i que em permeten conèixer una realitat que d'una manera o una altra tots hauríem de descobrir. Fruit de la meva experiència com a alumna de l'ESC, podríem exemplificar clarament la no universalitat de la llengua de signes amb infinitat de termes, però n'he escollit un que crec que significativament ens farà entendre de manera ràpida com la cultura també es fon en la llengua de signes catalana. Quan aprens els mesos de l'any en llengua de signes, moltes són les apreciacions que fas quan aspectes culturals. Febrer, amb la màscara, abril, perquè a l'abril aigua és mil, setembre, amb la verema, el mateix signe que raïm, i octubre, amb la caça. Però el darrer mes és el que jo vull fer servir per evidenciar les diferències entre les llengües de signes i també la seva relació amb la cultura. Aquest és el signe de desembre, que és el mateix que es fa servir per a Nadal afegint-li el signe festa al davant. Però en llengua de signes espanyola és curiós veure com desembre és aquest signe que és el típic de la simbomba, de les seues nadales i del seu ambient nadalenc. Per tant, veiem com la cultura està implicada en la llengua de signes. Amb aquesta apreciació, a mode d'exemple i d'apunt, podem posar en valor l'aportació cultural de la llengua de signes catalana, igual que qualsevol altra llengua del món que no és aliena a la cultura que té a la vora, i és per això que és importantíssim establir polítiques culturals que la fomenten, que la difonguen, que vetllen per ella i pel seu aprenentatge i ús. Per contextualitzar una mica, cal dir que la dècada dels 80 del segle XX van marcar un abans i un després en la història de les llengües de signes arreu del món, fins aleshores considerades com una mena de llenguatge o un mètode de suport per a l'aprenentatge. Aquells gestos manuals i expressions facials passaven a adquirir una nova consideració i un nou reconeixement, i la llengua de signes catalana no és excepció, just en un moment i en un context de recuperació també de la llengua catalana. Catalunya compta amb la llengua de signes catalana, reconeguda ja a l'Estatut d'Autonomia del 2006, a l'article 50.6, en què s'hi explicita que ha de ser objecte d'ensenyament, protecció i respecte. L'any 2007, la Llei Estatal de Llengües de Signes Espanyoles ja reconeix la LSC de manera diferenciada a l'espanyola i és l'únic cas en què la legislació espanyola determina territorialment un àmbit propi per a l'ús de la llengua, cosa que contrasta i no s'esdevé amb les llengües orals, en què s'estableix un règim de gestió lingüística mixta
en un mateix espai. Tres anys més tard, l'any 2010, en aquest Parlament s'aprova la Llei de la Llengua de Signes Catalana que es promulga el 3 de juny. Amb aquesta llei culminava un recorregut de reconeixement que s'havia iniciat aquí l'any 1993 amb una comissió d'estudis sobre la utilització del llenguatge de signes. Ara hi ha llengua de signes i emparada per l'Institut d'Estudis Catalans, que és a qui li correspon l'exercici d'autoritat lingüística de la LSC. Per tant, aquesta llengua fa un salt important, ja que no se la tracta com un mer instrument de suport a persones discapacitades auditives i es valora com a part del patrimoni cultural català. Enriquir el patrimoni cultural és vital per mantenir-lo viu i la llengua de signes catalana, utilitzada per unes 25.000 persones aproximadament, entre signants i conjunts de persones oients que s'hi relacionen, com ara familiars, amistats, ensenyants o intèrprets, i contribueix notablement, tal com ho fa també la llengua catalana. És una llengua que no se sent, però que s'observa i que aprendre-la et fa conèixer una nova dimensió lingüística interessantíssima. Amb la llengua de signes catalana i el seu aprenentatge i ús, es pren consciència que és una llengua amb totes les funcions comunicatives i amb unes estructures lingüístiques específiques que es determinen mitjançant els gestos i els signes emprats. Com qualsevol altra llengua viva, està en permanent evolució i compta amb unes característiques pròpies i s'adapta a nous conceptes per adequar-se a la societat del coneixement. Tot el que es pot expressar en llengua oral es pot expressar també en llengua de signes i, per tant, també a través del contacte permanent amb altres llengües, però sobretot observant el món que l'envolta, la llengua de signes està sotmesa a canvis i a incorporacions de manera constant. Fruit de la Llei 17/2010, promulgada, com hem dit anteriorment, el 3 de juny, es crea el Consell Social de la Llengua de Signes Catalana, que es constituí formalment el 21 de febrer de 2013 sota la coordinació i suport administratiu de la Direcció General de Política Lingüística. És un òrgan d'assessorament, consulta i participació social en la política lingüística desplegada o impulsada pel Govern de la Generalitat en relació amb la llengua de signes i té les funcions d'estudiar i analitzar a instàncies del Govern les qüestions relacionades amb el foment i la difusió de la llengua de signes catalana, tenint present el principi d'un ús no sexista de la llengua de signes. A més, assessora el Govern sobre els mitjans adequats per complir els objectius previstos de la Llei 17/2010 del 3 de juny de Llengua de Signes i avalua els objectius i els resultats de les actuacions relatives a la llengua de signes catalana impulsades per l'administració. Recentment, com bé sap, consellera, aquest passat 19 de juny s'ha celebrat la primera de les dues reunions anuals que fa aquest Consell per interlocutar amb els representants del sector sobre l'estat i les necessitats de la LSC. També nosaltres, com a grup parlamentari, vam mantenir una profitosa reunió amb FESOC el passat mes d'abril per escoltar les reivindicacions que tenen com a col·lectiu i per superar-les i mirar de treballar-les plegats. Moltes són les peticions que fan i des de molts àmbits diferents, però en aquesta interpel·lació ens hem centrat només en l'aspecte cultural i és per això, consellera, que des de Junts per Catalunya ens agradaria conèixer les perspectives de futur envers la llengua de signes catalana i les accions que s'han de dur a terme des del seu departament. El conseller legítim Lluís Puig va dir fa pocs dies que de la tríada comprendre, estimar, fidelitzar, naix el vincle ferm amb la cultura i amb el país i quan arrela no hi ha dificultat ni revés que el puga tòrcer. Comprenguem, estimem i fidelitzem, doncs, la llengua de signes i continuem vinculant-la amb la cultura. Moltes gràcies, consellera, i també moltes gràcies a les persones sordes avui al Parlament de Catalunya. Gràcies.